Bé, doncs entrem ja a la recta final, cansats, però aquí estem encara aguantant el tirón que se llama amb la recta final d'avui divendres en secció de musicals. Marcos Muñoz. Molt bona nit ja. Molt bona nit. Et veig mirant molt els papers. Consultant, perquè és que... Bé, fa poc, si te'n recordes, vam fer un especial amb Drew Weber aquest estiu, que va durar 3 setmanes, i on vam parlar de les seves primeres obres i tal. És que ha aparegut una d'abans i tot de la primera obra que vam mencionar, però d'això en parlem després, al final, si de cas. Perquè avui tenim un tema que hem anat dient durant el transcurs de la tarda, del vespre, i ara doncs ho anunciem, que parlarem de musicals que s'han extret del món del còmic. Sí, la veritat és que el món del musical sempre ha begut de moltes fonts diferents, siguin novel·les, siguin de vegades notícies aparegudes en diaris, històries reals, i en aquest cas, doncs, ha begut també del còmic. I la veritat és que és una cosa que a mi em sonava, doncs 3 o 4 musicals, com va passar amb els westerns, no? Hi ha 3 o 4 que et sonen, comences a buscar i no ha passat com amb els westerns, que ens van sortir 200, han sortit 10 o 11, però escolta, 10 o 11 que Déu-n'hi-do, ens fan una mica la història del còmic adaptada amb el musical. També és veritat que còmic del culte, podríem dir, d'aquell còmic americà que no és de superherois i d'aquell còmic europeu també que se'n va una mica d'aquesta línia. Perquè, clar, jo ara mateix, i que aquesta setmana hem tingut amb una persona que ha fet moltíssims musicals aquí a Catalunya, la Roser Batalla, que ara està fent el Mètode Gronholm, de la qual vam estar ahir disfrutant i parlant amb ella, n'havia fet un que era Snoopy. Correcte, Snoopy el musical. Clar, llavors jo ara pensant, a part d'aquest, i ara mateix no se'm ve cap al cap, potser n'hauria de fer una reflexió, però n'hi ha més, Això ho veurem avui. Mira, per començar, parlem del primer. El primer musical adaptant còmic és gairebé tant com dir el primer musical. No anem tant a això, però gairebé, perquè estem parlant del 1902. El 1902 ja es va fer una adaptació d'un còmic tan primari com era Foxy Grandpa. El teniu en pantalla. Aquest personatge que gairebé no era més que una sèrie de vinyetes sense diàleg, però el personatge estava ben definit, poc després dels temps del Yellow Kid i companyia, però d'aquest personatge es va fer un musical l'any 1902 i, home, no podem dir gaire cosa perquè la veritat és que era molt arcaic, era més aviat una sèrie de números còmics amb alguna cançó pel mig, però això va portar a que el 1913 es fes un segon intent que va sortir molt i molt bé. 1913 és l'any en què es fa el musical de Mutt and Jeff, una parella de personatges, un de baixet, molt ric, un d'alt, molt estirat, amb un bigoti. D'aquest sí que tenim foto, per cert, dels personatges i de l'obra. Com veieu, està pujat amb un taburet aquest senyor, perquè és que era molt baixet. Una mica aire Carlos Latre, d'aquest home. Un aire Latre té. Doncs Mutt and Jeff va tenir tant d'èxit que es van produir 5 seqüeles. Però el tema és que va tenir molt d'èxit sobretot el que era l'interior dels Estats Units. Entre la gent, allò, diguéssim, de peu. A Nova York no va tenir cap èxit, mai cap d'aquestes obres van arribar a estrenar-se a Broadway. I aquí m'he saltat una cosa, que va ser un experiment que es va fer el 1908, que va ser Little Nemo. Aquest igual sí que et sona. Little Nemo eren unes tires d'un noi, un nen que començava sempre a anar-se a dormir, viatjava al regne dels somnis, allà tenia una sèrie d'aventures, i sempre acabava que despertava d'una manera o d'una altra. Però a poc les aventures van començar a tenir una mica de continuïtat i els somnis es anaven continuant i la història es anava continuant. Bé, doncs Little Nemo va tenir també musical l'any 1908 i és un musical que, segons diuen, va ser molt ben considerat per la crítica, es va estrenar a Broadway i va ser estrenat, a més, per un dels, diguéssim, pares del musical americà, perquè era l'autor també de Babes in Toyland, una d'aquelles obres amb molt ritme, estil banda militar, que tant van sonar sobretot a les primeres dècades del segle XX. Una pregunta, per la gent que també estigui a casa seva, aquest musical està comprès com els musicals d'avui en dia? És a dir, un teatre, una música en directe, una escenografia, gent que canta, balla... Hem de parlarem més endavant d'algun musical que adapta sobretot les convencions del còmic, d'aquests musicals que estem parlant, que adapta les convencions del còmic al musical. Però fins a aquest moment estem parlant de musicals actuats, amb parts cantades, amb parts actuades, amb gent ballant, etc. Un dia hem de dedicar-nos a parlar dels orígens del musical,
que ja veuràs que és una mescla molt complexa d'òpera, l'evolució de l'òpera, que és l'opereta, del que és el cabaret alemany i d'altres elements, com per exemple el folís que es feien als Estats Units i que eren actuacions una mica a l'estil del paral·lel. Tot això mesclat va anar donant diferents persones que consideraven posar més text, menys text, i al final van anar sortint això dels musicals. Però fins en aquest moment estem parlant de musicals habituals. També va tenir molt d'èxit. 5 seqüeles, 3 d'elles sí que es van estrenar a Broadway. Bringing Up Father. Potser aquest, quan vegis les imatges, sí que et sona d'haver-lo vist alguna vegada. Aquest senyor que tenim aquí, el Bringing Up Father, a més, crec que l'actor el van agafar perfecte, perquè té l'aire, té l'aire. A més, molt famosa aquesta imatge de l'home assegut a la biga a Nova York, un personatge molt de Nova York, el Bringing Up Father. I bé, era una mica les històries en el còmic d'un pare una mica malcriat i la seva filla i el seu entorn que l'intentaven fer que es comportés una mica, perquè era un pare una mica playboy que s'intentava lligar tot el que trobava pel mig. I aleshores hem de fer un gran salt, perquè del 1914 ens traslladem al 1956. En aquests 40 anys, la veritat és que el musical no va tornar a agafar el còmic com a referència i ens traslladem fins a un dels grans còmics americans i un dels musicals que més èxit ha tingut en quant a una adaptació del còmic. Lil Abner, el petit Abner, la història d'una sèrie de personatges del que diuen hillbillies, aquests personatges perduts del mig dels Estats Units, els Apalatxes, aquestes muntanyes així perdudes, gent de molt bon cor, gent realment de bona fe, però realment amb una cultura molt baixa i amb unes relacions amb els animals, amb la gent, amb tot el que tenen, molt primària. Lil Abner va tenir pel·lícula també, en Technicolor, per cert, i bé, aquí tenim algunes imatges tant del còmic com de l'obra. Com diem, va tenir ja alguna mica de sort, per exemple, Gene DePaul, que va ser el que va fer la música de Siete novias para siete hermanas, doncs va fer també... Que aquí l'hem vist, i que té una mica de veure, perquè també va de històries així de llenyataires, de perduts i coses així. 700 representacions es van fer, que es diu aviat, 700 representacions de Lil Abner. I ara començarà a sonar una música, que no sé si sentirem o no, però que els nostres espectadors sí que sentiran. I aquesta música ens indica una de les cançons per mi més divertides del musical que parlarem a continuació, perquè Superman va tenir musical. El musical es deia És un ocell, és un avió... No, és Superman, 1966. Això que estem sentint... Ni més ni menys que un musical de l'Home de Acer que va tenir, jo crec, per una banda, una gènesi una mica estranya i per una altra, una mala sort imperdonable. La gènesi estranya perquè en aquest musical es barrejaven el musical clàssic, es barrejava una mica de l'època dels 60 amb el boogie-boogie, totes aquestes cançons que una mica, no és que li enganxi gaire. Jo veig a l'home, estava molt bé, aquest Superman, una mica Elvis el veig, però per l'època estava divertit. Està puesto, lo que se llama està puesto, I precisament la cançó que sentim és d'aquesta seqüència que li està retorçant el coll a un xinès perquè hi havia una banda d'acròbates xinesos que eren els servents del dolent de la història. La història psicològica es va adaptar part del guió per la pel·lícula posterior de Superman. Primer el musical i després... Primer va ser el musical, sí senyor. I va fracassar després d'unes 170 representacions per una mala sort, que va ser que es va estrenar la sèrie de televisió de Batman. I això va fer, per començar, que la gent es quedava a casa mirant Batman i per continuar que van canviar els gustos. El que va entrar més en vigor va ser, doncs, el camp, una mica el kitsch, aquesta tendència una mica al mal gust i que no va acabar d'encaixar molt amb Superman. La veritat és que Superman, el musical de Superman, té una versió nefasta gravada en vídeo. Si alguna vegada la veieu, la podeu veure simplement per veure una de les pitjors versions que es poden fer d'aquest personatge en qualsevol mitjà. Però sí que us puc dir que tenia idees molt bones l'obra de teatre, com per exemple, algunes de les escenes es feien en vinyetes. Tot l'escenari es convertia en un còmic gegant i anaven passant l'acció d'una a una altra de les vinyetes. Per això et dic, aquí va ser una convenció que va passar del còmic cap al teatre. Jo suposo que li ficarien kriptonita i perdria força. Doncs no, va ser un tema psicològic. Va ser un tema psicològic, sí, fins i tot a la història també. Aleshores tenim el 67,
Un altre gran èxit. Ets un bon noi, Charlie Brown. Gràcies. El primer musical del Charlie Brown, que va ser continuat per Snoopy, el musical. Com veus, aquí es va representar, la Roser Batalla i va intervenir en aquest musical, a la versió catalana que es va fer. Un musical molt divertit, on, per exemple, l'Snoopy, curiosament, era interpretat per un home vestit de blanc, simplement. I amb això ja se sabia que era l'Snoopy, igual que el seu ocell, el Woodstock, doncs també era un que anava de groc i ja està, I amb això la convenció ja estava servida. Doncs recomanable, per cert, el de Snoopy, perquè és un musical que es va representant una i una altra vegada. 1.597 representacions va aguantar el Charlie Brown i l'Snoopy s'ha fet moltes vegades a l'Off-Broadway. Després, et deies abans que hi havia enregistrades en vídeo alguns dels musicals. De tots els musicals aquests també es poden recollir vídeo? Hi ha alguns. De l'Snoopy no és gaire difícil, sobretot si ens anem a produccions fetes en comunitats de pobles, d'Estats Units, perquè és un musical que, com veus, amb poca gent es pot fer, no té una música molt complicada, és un personatge amb el que tothom s'identifica, és un personatge de còmic, però tothom sap les coses típiques de l'Snoopy. I potser això ha afavorit que els Peanuts i l'Snoopy tingui dos. És l'únic personatge de còmic que hem trobat modern, amb dues obres, perquè la següent de la que parlarem en té tres, però la veritat és que les dues següents de la primera van ser un fracàs. Això sí, la primera va ser l'èxit absolut més gran que hi ha hagut d'un personatge de còmic adaptat al musical. Estic parlant d'Annie, que potser molts no sabíeu que Annie venia d'un còmic, La pequeña huerfanita Annie, un còmic dels anys 20. Doncs sí, era una adaptació d'un còmic, 1977, Thomas Meehan, Martin Charmin i Charles Strouse, per cert, Charles Strouse, que havia estat al musical de Superman, intervenen per fer aquest musical d'Annie i el seu gran èxit, evidentment, el Tomorrow, que qui no l'ha sentit i no l'ha arribat potser a odiar una miqueta. La nostra càmera. La nostra càmera el coneix, Que ja estava allà. Tomorrow, tomorrow. Està molt bé, el vam tenir Annie a Barcelona fa un parell d'anys. Sí, l'estem sentint, la nena aquesta, És la versió de Disney, per cert, que va haver-hi versió de Disney i, de fet, remake de Disney, fins i tot. Molt bé. Bé, què més? 1983, ja estem acostant-nos al present, Doonesbury. La veritat és que aquest és un còmic que segurament no ens sonarà, però hem de dir que és el darrer musical que s'ha estrenat a Broadway provinent d'un còmic. Que l'autor de la tira, el Garry Trudeau, va ser el primer dibuixant de còmic que va guanyar el Pulitzer per la seva crítica editorial que feia sobre la política en aquest còmic, sobre la vida d'una sèrie de personatges que viuen als Estats Units avui en dia, una mica penjats els pobres. Va haver-hi pel·lícula també sobre el musical i que, bé, doncs el 83 va tenir també musical. I a partir d'aquí, doncs, hem d'abandonar Broadway perquè ja no vam tenir gaire més èxit als musicals. De moments, es prepara un de Batman per d'aquí 2 temporades, el Batman de Tim Burton, el Batman fosc, s'està preparant també un musical, ja veurem si té tanta sort com va tenir el de Superman en el seu moment, però així, dient ràpid, doncs podríem recordar Daniel el Travieso, l'any 1980, que es va fer a Maryland. I això sí, ho diem encara que sigui una producció menor, perquè la Karen Ziemba, que és una gran actriu de musical, interpretava la mare de Daniel Travieso en aquesta producció. L'any 90, evidentment, no podem oblidar la pel·lícula Dick Tracy, perquè Dick Tracy és un personatge sortit del còmic i, a més, és un personatge que, tot i que la pel·lícula no va tenir gaire d'èxit, doncs comptava amb la presència de Warren Beatty, de Madonna, de Robert De Niro i una sèrie de personatges, a més, de la partitura que va composar Stephen Sondheim i que va donar cançons com el Hanky Panky, Sooner or Later o I'm Breathless, una col·laboració curiosa entre Danny Elfman, que feia la música de la pel·lícula, i Stephen Sondheim, que feia les cançons. Barbarella 2000 és una mica soporífera, les cançons és el millor, això ja t'ho dic, I una mica l'aire visual de la pel·lícula també és molt interessant, però el que és l'argument una mica soporífer. Barbarella té musical i ha estrenat a Viena, una producció altament lisèrgica amb làsers, Barbarella despullada per aquí i per allà. En aquest cas hem agafat les imatges més potables de la seqüència perquè aquí encara va vestida, Però bé, que la pel·lícula que podíeu trobar de tot, també. La podemos desnudar con la mirada, hijos. Sí, una mica, cadascú que faci el que vulgui. I jo voldria acabar, abans de referir-me molt breument als musicals d'aquí, a Tintín i El Templo del Sol, que es va fer a Bèlgica l'any 2000 i a Holanda el 2001, però que quan va intentar estrenar-se a París fa 2 anys no va tenir èxit i no es va arribar a poder representar. Ja veurem si té més sort ara que l'Spielberg el vol fer pel·lícula, això de Tintín i El Temple del Sol.
Això dir que Hagar el Horrible, aquest viking que aquí em sembla que li deien Olaf el Terrible, també aquest personatge de tires còmiques també tenia un musical d'Eleanor i Ray Harder, i que la revista Mad, fins i tot, va tenir un musical que va fer-se just després que el It's a Bird, It's a Plane, It's Superman als Estats Units. Home, tinguin el Temple del Sol, que és bo el còmic, la pel·lícula no està malament. No l'heus cantant, no? Però... cantant? Jo veig més el Lucky Luke o l'Astèrix amb un musical així ben fet, divertit, amb el teatre. A més, es presten. I si haguessis d'agafar de Tintín, jo no agafaria el Temple del Sol. Les joies de la Castafiore. Per exemple. Les joies de la Castafiore, home, ja tenim... Si hem de cantar, i hem de cantar. Qui millor que la Castafiore. Ja cantem. Tu sabies que Benet Jornet és un fan del còmic? No. Doncs Benet Jornet és un fan del còmic de superherois i l'any 79 va fer una obra per nois i noies, un musical de Benet Jornet que es diu Supertot. El personatge era una mescla de Superman i el Capitán Marvel. Benet Jornet va deixar molt clar que entenia molt bé les convencions del joc, perquè és una història que sembla al principi molt per nanos, molt simple, de superheroi perseguint el dolent, identitat secreta, etc., però que al final té un gir que jo crec que és més adult i que deixa veure que també ha pensat molt sobre el tema de l'heroi, de la personalitat, el senyor Benet Jornet. En aquest temps, el 79, que encara no era tan famós. Spiderman es va celebrar a Madrid, una obra plena d'efectes especials. L'11 de setembre del 2004 es va estrenar al Calderón un Spiderman que, home, era una gran producció, no era una gran obra de teatre en quant a argument, però tenia uns efectes realment espectaculars, amb el Duende Verde circulant pel teatre i Spiderman saltant d'un costat cap a l'altre també de manera espectacular. I per acabar, i quedant-nos a casa, doncs Garfield, que s'està fent el principal, el Garfield el musical, des d'aquest 2005, els diumenges a la tarda, podeu veure al Teatre Principal Garfield. Molt bé. Recordem que no ho diem nosaltres, que la gent que ve del teatre, que fa musicals, actors consagrats, que els hem vist a TV3, a pel·lícules, a teatre, diuen que, si us plau, que mimem de moment les obres que tenim i que s'estan fent a la nostra ciutat, perquè ens queixem a vegades de que no tenim grans produccions, però clar, ells ens donen la raó o ens diuen que com vols que portin coses o projectes més grans si no mimem les que ja tenim aquí. És a dir, que comencem a mimar les que tenim, que ja en vindran de més. Certament, certament. Un parell de notes abans d'acabar. Primera, relacionades les dues primeres amb Andrew Weber. The Woman in White, aquell musical que s'estava fent a Londres, s'estrena a Broadway. S'estrena a Broadway, a més amb la Maria Friedman, ja saps que a mi m'encanta aquesta senyora, que és la que la va estrenar a Londres, doncs s'estrena també a Broadway. Estan amb les prèvies ara, s'estrenarà el 17 de novembre i bé, doncs que us ho recomanem si passeu per Broadway, perquè és una obra, no és de les millors, el senyor Weber, però té un argument interessant, està molt ben portada als escenaris i la Maria Friedman és un gustazo sempre poder-la veure. A més amb el Michael Ball, que va ser el substitut de Michael Crawford, el fantasma de l'òpera en el seu moment. I també dir que el que dèiem, la primera obra d'Andrew Weber amb Tim Rice, tots pensàvem durant molts anys que havia estat Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat, aquella història bíblica, però resulta que havien fet un abans. Havien fet un abans que es deia The Likes of Us, semblants a nosaltres. Doncs resulta que la BBC ho ha gravat, ho va emetre el 21 d'octubre i que ha sortit un àlbum als Estats Units, a Anglaterra, el 17 d'octubre, amb aquesta obra tan curiosa d'un Weber que no el coneixia ningú encara. Doncs Marcos, Dani, moltes mercès. Dilluns ens tornem a veure. Bon cap de setmana, disfruta. Bon cap de setmana. I a vosaltres...